Les associacions de famílies de l'alumnat de Tarragona van trobar-se aquest diumenge a Sant Pere i Sant Pau. És la tercera edició d'una trobada que permet visibilitzar la tasca educadora d'aquestes associacions en l'entorn educatiu. És important per a demostrar, ensenyar d'una manera didàctica què és el que fem les AFAs a les escoles. Les AFAs som les encarregades de gestionar serveis tan importants com el servei de menjador, el servei d'acollides i les extraescolars, que és la base per la conciliació familiar, i formem part de la comunitat educativa, és a dir, ens reunim amb els mestres, amb els consells escolars i amb tothom que forma part de l'escola per a intentar aconseguir una escola de qualitat, amb un ensenyament de qualitat pels nostres fills i filles.